a la pràctica s'hauria de mirar amb una mica més de distància i veure aquestes implicacions del disseny sobre la salut de les persones. Clar. Aquí és la Sònia Hernández Montaño-Bou. Ell és un arquitecte que, si l'heu sentit ara fa una estona, ja ens està explicant el que s'està dedicant. És màster en Biologia de l'Hàbitat per l'Institut... Això sí que m'ho has de dir. IEB, què és? IEB és l'Institut Espanyol de Bioconstrucció. Vale. L'Institut Espanyol de Bioconstrucció. I és consultora en bioconstrucció i arquitectura saludable. En aquests moments és la coordinadora de salut del grup de treball de salut i arquitectura del Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya, és directora del postgrau de salut i arquitectura de l'Escola CERT i és tutora del màster en bioconstrucció de l'Institut Espanyol de Bioarquitectura. Té un estudi que es diu Arquitectura Sana, que realitza projectes d'obra nova, fa reformes i fa interiorisme en bioconstrucció. I també assessora altres tècnics, com són arquitectes, constructors, institucions públiques, etc., i sobre la integració d'aquests criteris en els projectes que fan. Per tant, esperem que d'aquí un temps tindrem unes ciutats verdes meravelloses, un planeta sostenible a tope, si realment tot això hi ha molts més arquitectes com tu, Sònia, que tinguin el mateix punt de vista i la mateixa sensibilitat. Moltes gràcies pel que ens explicaràs. Endavant. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i sobretot per interessar-vos per una temàtica com aquesta, perquè de vegades sembla que l'arquitectura en general o l'arquitectura sostenible, com és el nom d'aquest cicle de xerrades, sigui una cosa que pertany només als arquitectes o a persones tècniques i en el fons l'arquitectura és una cosa que afecta a tothom i que tothom n'hauria de tenir coneixements. De fet, fins fa 50 anys gairebé la gent es feia pràcticament casa seva. Vull dir, tots tenim com a les nostres cèl·lules o aquesta memòria de construir, de crear el nostre espai i d'aproximar-nos a l'arquitectura. Ara sembla que és un bé de mercat, que jo guanyo diners per comprar-me una casa i guanyo diners per invertir que alguna tercera persona faci coses a casa meva, però en el fons, si ens empoderéssim d'aspectes arquitectònics, que si coneixéssim més de prop molts d'aquests aspectes, podríem millorar la nostra qualitat de vida perquè entendríem millor les relacions o quins són els hàbits de vida que en el fons podem dur per treure el màxim profit del nostre entorn construït. Aleshores, no m'enrotllaré amb això. Jo des que vaig estudiar arquitectura pràcticament tenia aquesta intenció m'interessava precisament aquesta relació que veig entre la vida de les persones i el disseny arquitectònic. Volia ser metgessa, però em desmaio amb la sang i vaig trobar que potser la següent professió que més repercussió té sobre la vida de les persones és l'arquitectura. Però em vaig trobar que no responia, quan vaig acabar la carrera, que no responia a aquests ideals que jo tenia i vaig anar trobant el meu camí i vaig anar trobant que hi havia més persones que havien tingut aquesta iniciativa abans que jo i que sí que havien anat estudiant i implementant aquestes estratègies i ens hem anat trobant pel camí amb moltes altres persones, insisteixo, vull dir que jo no soc l'única ni molt menys i cada vegada, afortunadament, es va obrint més aquest camí, que no només és el de la sostenibilitat, ara l'explicaré, sinó el de la salut. I jo dic salut perquè també podria dir bioconstrucció, el que passa que la paraula bioconstrucció moltes vegades s'associa a hippie perroflauta o a fer casetes de hòbbits o no sé, vull dir, hi ha com molts tòpics que quan desconeixes una cosa la identifiques amb una idea i et penses que no, però és molt més ampli i molt més profund que no aquest concepte. Us demanaré també, sisplau, que m'atureu en el moment que voleu. Això no hauria de ser unidireccional, sinó que en qualsevol moment que tingueu algun dubte o que voleu que comenti alguna cosa amb més detall, sisplau, que sigui una mica interactiu, d'acord? Doncs, la paraula bioconstrucció és el que us deia, de vegades és limitada, també es parla de biologia de l'hàbitat, però no s'acaba d'entendre si forma part de la medicina, què és això de la biologia de l'hàbitat. Aleshores, jo parlo moltes vegades d'arquitectura saludable, però és com si diguéssim arquitectura que s'aguanta. Vull dir, l'arquitectura no pot no ser saludable. Vull dir, és que quin sentit
fer hàbitats humans que no afavoreixin la vida de les persones? Doncs és el que estem fent. Estem fent hàbitats humans que no afavoreixen la vida de les persones. Aleshores, potser hem de posar l'etiqueta de saludable, però el que a mi m'agradaria és eliminar-la i que fos arquitectura amb majúscules. Però, bueno, tot i així, doncs, de moment, no, em centraré en aquesta parcel·la. Els últims anys, el concepte de sostenibilitat mediambiental ha arrelat a l'arquitectura. Cada vegada hi ha més estratègies que ens parlen d'eficiència energètica, que ens parlen de reduir emissions de CO2, energia primària, però en el fons tot això, que ja insisteixo, moltes estratègies, moltes d'elles no tenen res a veure amb la salut de les persones. De fet, jo puc fer un edifici supereficient, però després que les persones que hi ha a dins emmalalteixin degut al disseny d'aquell edifici. Aleshores, clar, com a arquitectes trobem... hi ha moltes mirades que li podem donar. D'una és l'impacte en salut pública. Per exemple, a Catalunya no s'ha fet aquest exercici, a l'Estat espanyol tampoc, però hi ha altres països, com per exemple França o Regne Unit, que s'han analitzat inclús dades econòmiques de com millora la salut pública si inverteixo diners en millorar la qualitat arquitectònica dels edificis. Si jo tinc deficiències d'aïllaments tèrmics, però inclús si tinc materials tòxics dintre dels... Això provoca unes malalties que provoquen unes despeses sanitàries, Doncs, en comptes d'invertir més en hospitals, puc invertir més en prevenció en salut a través de l'arquitectura o a través del disseny urbanístic. Doncs, clar, té un gran impacte en la salut pública, però que s'ha d'evidenciar, i encara oficialment no hi ha aquests estudis al nostre país com per poder prendre aquestes decisions, A nivell laboral i professional, perquè hi ha molts edificis catalogats com a síndrome d'edifici malalt, però n'hi ha d'altres edificis que no tenen aquesta etiqueta, però tot i així no beneficien el benestar i la salut de les persones. Aleshores, si són espais de treball, resulta que hi ha un baix rendiment, però no només és la rendibilitat econòmica de que rendeix poc el treballador o la treballadora, sinó que si les persones estan més a gust, doncs també vull dir que tot anirà millor. I després hi ha un altre aspecte que és aquesta responsabilitat tècnica, i és que la veritat és que dintre del sector de l'arquitectura i com molts altres sectors està tot hiper, ultra normalitzat. Ara mateix fer un projecte arquitectònic és acomplir moltíssimes lleis, un codi tècnic, unes justificacions. No sé si últimament us heu apropat a aconseguir una llicència d'obres, però és pura burocràcia. I clar, afegir més normatives, més legislació, és complicat, perquè és que ja ens perdem amb la pròpia legislació. Aleshores, ara mateix, per exemple, molts dels aspectes que recollim dintre del concepte d'arquitectura saludable no estan normalitzats o regulats com a tal amb una llei. Primer, perquè molts són encara desconeguts, en general, socialment, però i després d'altres perquè fer una llei costa molt tirar-la endavant. De fet, no sé si sou coneixedors, i això és perquè és de dia d'avui, hi ha una proposta de llei per l'erradicació de l'amiant a Catalunya, que ve d'una directiva europea. Doncs ara hi ha oberta una consulta pública fins al dia 25 de gener, el proper dilluns, on la ciutadania pot fer aportacions per què voldria que inclogués aquesta futura llei d'erradicació de l'amiant. A veure, benvinguda sigui aquesta llei, però és que els problemes derivats de l'amiant fa molt de temps que a nivell de salut pública sabem quins són, sabem que van més enllà d'una activitat laboral, sinó que tothom està exposat al despreniment d'aquestes fibres directament a l'ambient perquè ja han arribat aquests materials al final de la seva vida útil i ja es pot trobar aquest contacte amb el material a qualsevol lloc d'una ciutat o al camp, perquè està ple d'edificacions que tenen aquest material. Doncs la cosa és aquesta responsabilitat tècnica que, encara que no estigui regulat, en el moment que tu ets coneixedor de que hi ha aquesta relació vinculada amb salut, doncs és una responsabilitat de tots treballar-ho. Aleshores, el que us estava comentant abans, estem envoltats d'edificis que, si bé poden tenir premis d'arquitectura, ser preciosos i ser supereficients i gastar molt poca energia i CO2 i el que tu vulguis,
emmalalteixen a les persones que hi ha dins. Emmalalteixen vol dir que hi ha baixes laborals directament associades a estar la presència dintre d'aquell edifici i que, en el fons, aquestes malalties que tenen aquestes persones estan directament associades al disseny arquitectònic i constructiu. No vol dir que tots els edificis tinguin síndrome d'edifici malalt, però sí que hi ha aquesta mirada que si no la posem podem fer, la veritat és que verdaderes barbaritats a l'hora de dissenyar i construir. Aleshores, dintre del Col·legi d'Arquitectes, perquè jo el que us explicaré són moltes estratègies que ara mateix estan en marxa per impulsar tots aquests coneixements, doncs una són els congressos d'Arquitectura i Salut. Des de l'any 2006 es va fer el primer congrés d'Arquitectura i Salut al Col·legi d'Arquitectes i des d'aquell moment, després va haver una mica de peron, però cada 2 anys són uns congressos bianuals, és a dir, cada 2 anys, que intenten reunir, aquí he posat algunes de les caràtules dels últims congressos. Aquest any, de fet, al juny, ens torna a tocar Congrés d'Arquitectura i Salut, que ja us n'informarem per si algú vol participar-hi. I el que intentem és convidar a diferents persones representatives d'aspectes de, jo què sé, aquí veieu alguns títols, renovació i rehabilitació urbana, planificació de ciutat, hi ha alguns que estan més centrats a l'urbanisme i d'altres a l'edificació, a l'ambient interior, als edificis. Ciutats intel·ligents i saludables, la unió de la tecnologia, però que sigui una tecnologia saludable. Després podrem, si voleu, podem comentar detalls més específics d'aquestes idees. Però també, per exemple, arrel de la pandèmia, el Col·legi d'Arquitectes al setembre vam organitzar unes jornades d'arquitectura i salut. Una estava centrada en habitatge, l'altra en edificis de terciari, en centres comercials, escoles, oficines, i l'altra en espai públic, per veure, i també vam portar persones representatives de l'administració pública, però també des del sector privat o des del món periodístic, per també veure quina és aquesta relació que cap a la societat hem de saber explicar quines són aquestes variables. I, d'aquests comentaris és aquest, el dels congressos d'arquitectura i salut. Un altre, per exemple, l'experiència del PINSAP. No sé si algú de vosaltres coneix el que és el PINSAP. Us sona d'alguna cosa? El PINSAP és el Pla Interdepartamental i Intersectorial de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya. Hi ha una iniciativa mundial que es diu Salut a totes les polítiques, que el que pretén és introduir la salut a totes les polítiques d'un territori i no només a les que pertanyen com a les ciències de la salut. Hi ha hagut diferents territoris, com per exemple Noruega o a l'estat de Califòrnia, que han agafat aquesta teoria de la salut a totes les polítiques i Catalunya ha estat un altre dels territoris que l'ha treballat. Aleshores, l'any 2016, a la Generalitat de Catalunya es van sota aquesta idea, sota la idea que els determinants de salut, un 20% dels determinants de salut depenen de l'atenció sanitària, és a dir, depenen dels hospitals, metgesses, infermeres, depenen del sector hospitalari, per entendre'ns, però la resta del 80% dels determinants de salut de la ciutadania depèn de factors socioeconòmics, de l'entorn físic i de comportaments saludables. Doncs això què vol dir? Que si volem fer salut, no només hem de treballar l'atenció sanitària, és a dir, quan ja tens una malaltia, sinó treballar-ho a nivell transversal. Aleshores, dintre de la Generalitat es va fer una crida i es van crear diferents comissions. Aquí també el que veiem és que una mica aquest desglòs de que l'entorn construït com a tal, purament com a tal, és un 10%, però després resulta que els aspectes socioeconòmics també tenen a veure amb el disseny arquitectònic i la planificació urbanística. Els comportaments de salut també tenen a veure amb el disseny arquitectònic, perquè si jo vull pujar a casa les escales, però si jo dissenyo un edifici on les escales estan tancades i gairebé no les veig, sempre agafaré l'ascensor. En canvi, si jo o si jo faig carrers on sigui molt més amable caminar que no anar amb cotxe, doncs caminaré més. Vull dir que en realitat la repercussió del disseny arquitectònic i urbanístic és molt més gran que no només aquest 10%. La conclusió és que es van crear diferents línies o comissions dintre de la
Generalitat, algunes eren relacionades amb envelliment o amb accés a drogues, no? Perquè tot és salut. Moltes d'elles eren territorials, és a dir, a diferents zones del territori hi havia un estudi d'aquestes polítiques, però en van aparèixer només dues de comissions transversals. I una va ser la d'urbanisme, habitatge i urbanisme, i l'altra la de curricular. Curricular vol dir introduir la salut a tots els currículums de les carreres, no només a les de les ciències de la salut, sinó parlar de salut a qualsevol formació universitària. Que de fet, és una estratègia que ja s'està duent a terme, ja hi ha diferents proves pilot. I l'altra, insisteixo, comissió transversal va ser la d'habitatge i urbanisme. Com que la veritat és que va ser molt, com que era de tot el territori i hi havia molta participació, es va dividir en 3 subcomissions, una de planificació territorial i urbanística, una altra més centrada en edificació, construcció, manteniment i rehabilitació d'edificis, i una altra derivada d'aspectes socials d'accés a l'habitatge, d'aspectes més socioeconòmics, també d'accés a un habitatge digne. Jo vaig coliderar, junt amb altres persones, la comissió aquesta de construcció, manteniment i rehabilitació d'edificis. Al final de la meva presentació hi ha el link, perquè de totes maneres si poseu PINSAP, edificació, urbanisme a Google o un cercador, entrareu a la pàgina web on estan penjades les 3... Cada subcomissió va fer un decàleg una miqueta descriptiu, és 10 punts a aconseguir, una mica descrits, i en el fons, clar, jo que soc experta en aquests temes, si miro aquest decàleg dic, tampoc no diu tant, però el gran valor que té aquest document és que és un document de consens de totes les entitats que van formar part d'aquesta comissió i que té aquesta finalitat de servir com de marc per continuar fent polítiques que segueixin aquestes línies que es van marcar. Si bé és cert que tota aquesta iniciativa estava impulsada pel Departament de Salut i ara mateix el Departament de Salut, com tots els altres departaments, estan saturats amb el tema de la Covid. Vull dir que hem tingut una mica d'aturada d'aquest impuls, però esperem en algun moment reprendre'l precisament perquè el que parla és de... Ja no és prevenció en salut, sinó que és introduir el concepte de salut realment a totes les polítiques. Aleshores, no entro més en aquest document perquè si el voleu conèixer, doncs està penjat a internet i el podeu llegir amb més deteniment. Un altre dels aspectes que estem treballant és un grup de treball arquitectura i salut al Col·legi d'Arquitectes. Doncs totes les persones que treballem dintre d'aquest sector veiem que és necessari de vegades trobar-nos entre nosaltres i parlar de com trobem que el nostre sector s'ha d'obrir perquè moltes vegades en aquests congressos que us he comentat abans, doncs ara cada vegada hi ha cares més noves, però al principi cada any som les mateixes persones, que tenim aquesta voluntat, que ens alimentem entre nosaltres, però que tenim aquesta intenció de sortir del nostre entorn i de que realment no siguin nosaltres que fem arquitectura saludable i la resta de les persones no, sinó que se'ns tregui aquesta etiqueta i que sigui una cosa més oberta. Doncs aleshores, aquest grup de treball de salut i arquitectura del col·legi intenta integrar els diferents professionals, no només arquitectes, també aparelladors, advocats, gent del sector de l'economia, constructors, gent que ja treballa amb aquests criteris per veure què podem fer. Aleshores, quedem entre nosaltres, tenim unes reunions periòdiques cada 2 mesos per anar compartint estratègies o ara, per exemple, en la llei de l'amiant, compartim també què volem introduir i de més. I després organitzem de vegades algunes jornades molt específiques, molt tècniques, per exemple, a nivell de pintures. No sé, perquè el món de les pintures, tot i que sabem quines són les pintures més saludables, però moltes vegades hi ha empreses que et diuen que la seva pintura és molt saludable, de vegades és molt difícil saber dir si ho és o no ho és, doncs vam convidar a formuladors, a químics, per entendre realment a fons la composició, les diferències que hi ha entre una composició d'una pintura i una altra. Vull dir, organitzem xerrades molt tècniques, molt adreçades, no potser a tota la ciutadania, sinó realment a persones que volen anar molt més enllà, però i és això, doncs fem una mica, no sé, de lobby, potser és grandiloqüent dir que som un lobby, perquè no és així, però
però bueno, no sé, o una trobada d'alcohòlicos anònimos, no sé. Vull dir, tenim aquesta voluntat de sortir de nosaltres, no?, i de veure com podem arribar més lluny. Després, dintre de l'Escola CERT és l'Escola d'Educació Contínua del Col·legi d'Arquitectes, doncs ja aquest any serà la segona edició d'aquest postgrau d'Arquitectura i Salut, que té aquesta finalitat de transmetre tot aquest coneixement a tècnics, però més enllà del postgrau com a tal, gairebé tota la formació que dona l'Escola CERT, jo sé, si ara tu fas un postgrau de polítiques d'habitatge, doncs hi haurà una part de salut. Al postgrau de rehabilitació es parla de salut. No sé, a un curs de BIM o d'alguna cosa que no té res a veure amb la salut, es parla de salut, perquè realment també sigui transversal, no? Perquè al fons ho hauria de ser. I després també fem algunes píndoles específiques, doncs, per exemple, per parlar del temes d'amiant o parlar de tecnologies, de radiacions electromagnètiques o, per exemple, amb el tema del radó, que l'any passat va sortir una normativa específica que regula el gas radó, doncs també fem de vegades píndoles específiques de temes concrets. Després, això és molt interessant. Vosaltres sabeu, dins del sector mèdic hi ha el Col·legi de Metges, que és el col·legi oficial de metges, però després està l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, on es creen diferents societats d'investigació de diferents àmbits del coneixement. Doncs hem aconseguit crear, dintre de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, una societat catalana d'arquitectura i salut. Està recent treta del forn. Som la primera, estem ara mateix els arquitectes a la casa dels metges, així com una mica com un peix amunt, no? Però ha nascut d'aquesta voluntat, precisament, les persones que hem format part d'aquesta comissió gestora que ha creat aquesta societat venen d'una banda del món universitari a través de la Universitat de la UIC, gent que fa investigació, també de l'ETSAP, dues universitats de Barcelona d'arquitectura. Després, el grup de treball del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, amb el Toni i l'Elisabet Silvestre, amb mi mateixa, i la Carmen Ruiz, que és una doctora, és una metgessa, i després, des del punt de vista professional, un despatx professional que està especialitzat en arquitectura sanitària, però no perquè quan parlem d'arquitectura i salut és de fer hospitals, sinó perquè dintre de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques al final també acaba sent una vessant molt específica, el com fer hospitals més saludables, però en el fons no té una voluntat de fer hospitals, sinó una mica la voluntat d'aquesta societat és entendre quines són aquelles necessitats del col·lectiu mèdic que poden identificar problemàtiques o aspectes de millora que tenen a veure amb la salut dels edificis. Posaré un exemple. Les persones que tenen malalties cognitives, Alzheimer o altres malalties que potser es perden en una orientació espaial, doncs potser, segons com estigui dissenyat o composat aquell ambient, aquestes persones estan més relaxades perquè entenen millor, o sigui, la seva manca de capacitat cognitiva. Hi ha entorns on poden sentir-se més relaxades perquè entenen millor aquest entorn. Aleshores, clar, això és un tema que potser des de la medicina, doncs mira, no sé, hi ha uns ambients que aquestes persones estan millor, però si no es traslada al sector de l'arquitectura, es queda coix, no? O potser hi ha algunes malalties, algunes malalties degeneratives que tenen un possible origen de contaminació ambiental o d'exposició a químics i que potser aquests químics o aquestes exposicions poden tenir un origen de disseny arquitectònic o de planificació urbanística. Aleshores, és només fer el nexe de dir, ostres, atenció, perquè potser hi ha un aspecte que, com que no estem considerant, doncs l'estem realitzant malament per desconeixement. Doncs és una mica generar aquest coneixement una mica més transversal per veure allà on es pot incidir per millorar al final la salut de les persones, en aquest cas a través del disseny arquitectònic. Aleshores, doncs farem això, unes reunions de treball per veure tot el que pot sortir. Havíem parlat de fer una norma UNE que reculli aspectes de salut, però hem d'anar treballant també perquè tenim les energies que tenim i
està recent treta del forn. Vam haver d'aconseguir 50 avaladors que ja formessin part de l'acadèmia i que avalessin la creació d'aquesta societat i ara hem de demostrar que té sentit haver-la fet i el proper congrés que us comentava d'Arquitectura i Salut, que tindrà lloc al juny, 9 i 10 de juny, doncs la jornada del dia 9 serà a la seu de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i la jornada del dia 10 a la seu del Col·legi d'Arquitectes, perquè així també és començar també una mica a entrar a la casa dels metges. I després, i això és una altra de les coses que volia presentar, dintre de l'OCT. L'OCT és l'oficina tècnica del Col·legi d'Arquitectes que ajuda els col·legiats a entendre aspectes de normativa. És l'oficina tècnica que ajuda els arquitectes a nivell tècnic a l'aplicació de normatives i de més. Doncs hem creat una eina d'ajuda als arquitectes col·legiats perquè puguin introduir i saber quins són aquests aspectes de salut. Té una aparença com aquesta, on s'explica què és el confort, què és el confort visual, què és el confort higrotèrmic, perquè de vegades ens dona la sensació que estar a gust a un espai és tenir o no tenir fred. Però la temperatura va estretament vinculada al grau d'humitat. Aleshores, de la mateixa manera que tenim un sistema de calefacció o d'aire condicionat que ens regula la temperatura, també hauria de regular la higrotèrmia, la part de regulació d'humitat, perquè també hi ha vegades, a Barcelona o a Catalunya hi ha espais molt humits i la temperatura de sensació, és a dir, la sensació tèrmica que tenim, depèn molt d'aquest grau d'humitat. Aleshores, s'explica que el confort no només és tèrmic, sinó és higrotèrmic. Temes d'acústica que són evidents, el disconfort que generen. Després, tota la importància de la ventilació, que ara amb la Covid és molt evident, però que tot i així hi ha molts problemes de qualitat, manques en la qualitat de l'ambient interior que són principalment degudes a una manca de ventilació brutal. Hi ha molts, a l'hivern, que posem la calefacció a casa, doncs hi ha persones que potser no ventilen en tot el dia perquè se'ls escapa la temperatura, però és que si fas uns amidaments en aquell espai, i ja no dic, hi ha persones que potser ventilen al matí després de dormir i ja no tornen a ventilar tot el dia. Doncs ara es poden monitoritzar els ambients interiors, es poden monitoritzar, vol dir que pots tenir dades en temps real de nivells de CO2, de compostos orgànics volàtils o de fibres, de partícules i d'altres contaminants, i s'evidencia que amb unes bones pautes de ventilació es dissipa tot allò que es pugui haver generat a l'ambient interior i sobretot aquesta dada, per exemple, l'Agència Americana del Medi Ambient diu que els espais interiors estan una mitja de 5 vegades més contaminats que els exteriors. És a dir, que l'espai exterior, pensem que estan els cotxes, que hi ha molta contaminació, però a dintre de casa tenim aquella mateixa contaminació més tot el que basem nosaltres amb els nostres hàbits de vida i amb les manques de ventilació de no ventilar bé. Perquè si jo netejo amb lleixiu, que no hauria... O sigui, atenció amb els productes de neteja o amb els materials que utilitzem, perquè, potser jo tinc un paviment preciós sintètic que està emetent certs compostos orgànics volàtils perquè és un plàstic que jo quan camino per casa vaig fregant, es va desgastant, va generant uns compostos químics que si no ventilo es queden allà, es queden a la pols o es queden en dispersió a l'ambient. Doncs, la importància de la ventilació i després l'altre aspecte de l'electroclima. L'electroclima després el comentarem si no més detall, però tots aspectes que tenen a veure amb la ionització de l'aire, però també amb les càrregues electromagnètiques que pot haver derivades de la instal·lació elèctrica i després de les connexions sense fils a les que cada vegada estem més sotmesos. Aleshores, aquí el que es fa és descriure el confort. Aquí, clar, és que aquí no tinc l'eina interactiva perquè això és una presentació en PDF, però si cliquéssim a cadascuna d'això, doncs ens obriria una nova pantalla on explica amb molt més detall tot això que estem comentant ara, a nivell de confort. Després, a nivell de contaminants, aquí també, si entréssim a cadascun d'ells, ens diria, dintre dels contaminants químics, què són, on es troben, quina és la seva afectació sobre la salut i la normativa que hi ha actualment. Aleshores, dintre dels contaminants químics,
Ara us els explicaré perquè el tinc en una altra pantalla. O sigui, explica quins són contaminants químics, els físics i els biològics, per després donar consells sobre què he de fer per escollir tancaments, per escollir revestiments i per dissenyar i construir instal·lacions que segueixin aquests criteris biocompatibles. Ara, amb les següents diapositives, ho puc explicar amb una mica més de detall. A nivell de confort, s'explica això, el confort visual, higrotèrmic, acústic, la qualitat de l'aire interior i l'electroclima. A nivell de contaminants químics, tenim les fibres i partícules. Les fibres, per exemple, poden ser les fibres d'amiant, però hi ha altres fibres derivades de, per exemple, materials d'aïllament o altres materials que han arribat al final de la seva vida útil o ja estan una mica vells i aleshores es desgasten i desprenen aquestes fibres que poden estar presents a l'ambient i partícules. Compostos orgànics volàtils, que són, per exemple, els que es poden desprendre de coles, melamines, per exemple, que estan obertes i, sabeu, una melamina o els taulells aquests de fusta contraxapats que tenen moltes coles i poca fusta, doncs tot el que són coles, resines, emeten aquests compostos orgànics volàtils quan és nou, però també durant la seva vida útil. Clar, en un espai, depèn de com estigui dissenyat i configurat, potser tinc molta presència d'aquests compostos orgànics volàtils, que amb una bona ventilació es dissipen, però si no tinc unes bones pautes de ventilació, doncs s'hauria d'avaluar quin és el grau d'aquests compostos orgànics volàtils que al final jo respiro i que poden tenir també una incidència sobre la salut. Després hi ha dels compostos orgànics persistents, després hi haurien els semipersistents, ja podríem entrar a fila més prim, però principalment els volàtils pesen menys que l'aire i els trobem en suspensió i els persistents pesen més que l'aire i es dipositen a la pols domèstica. La pols domèstica no només té, per entendre'ns, merda, sinó que també té pesticides, perquè, no sé, la carpet, com es diu, la catifa que tens a casa té uns pesticides perquè no hi proliferi vida durant la seva vida útil, té uns retardants de flama, té uns productes ignifugants que fan que en cas d'incendi no cremi, però clar, que aquest producte ignifugant en mica es va desprenent i com que pesa més que l'aire s'acaba dipositant i clar, nosaltres com a éssers biològics sabem que aquestes substàncies químiques no ens van bé, però és molt difícil controlar. Clar, cada producte, en el fons, compleix la seva normativa específica, però no està limitada en un espai, no? Quants d'aquests materials hi puc ficar i quin és el límit? O sigui, sí, podríem parlar de que sí que hi ha uns límits, però que després a la pràctica no es tenen gaire en compte. Vull dir, és que intento ser concisa per no perdre'm, perquè aquí podríem anar tirant de cada fil molt lluny, però, a veure, i tampoc no vull que sortim d'aquí dramatitzats de que estem envoltats de toxicitat, perquè és cert, estem envoltats de toxicitat, però l'interessant de tot això és que hi ha moltes alternatives i que de vegades és posar consciència. Vull dir, la finalitat d'aquesta xerrada és entendre que tenim molt a fer en positiu i que el coneixement el que ens ha de portar és felicitat per saber que podem anar millor, no dramatisme de pensar que tot és horrible. Això sobretot, ens hem de quedar amb un missatge positiu. Vull dir, la informació i la formació i el coneixement sempre és positiu, sempre que sabem treballar amb ell. Doncs després també tenim el CO2, o sigui, el CO2 que desprenem quan respirem és tòxic. El que passa que, fins que ens pugui arribar a ofegar ha d'haver nivells molt alts, però sense arribar a nivells alts que ens pot arribar a generar asfíxia, doncs hi ha, per exemple, molts espais de treball malament ventilats que les persones estan allà treballant, allò que s'adormen, s'adormen potser perquè la seva feina és avorrida, però potser perquè els nivells de CO2 són molt alts. O en escoles, doncs infants que s'estan adormint a classe, potser el profe els està soltant un rotllo, però potser que hi ha un nivell de CO2 que fa que augmenti la teva sensació de fatiga. Doncs clar, és molt important que els espais estiguin ben oxigenats, per això de nou la importància de la ventilació
per molts motius, i després també, per exemple, els gasos de combustió. No? A veure, ahir va passar l'explosió aquesta a Madrid, que també és un cas molt dramàtic i molt extrem, però, evidentment, hi ha d'haver una bona dissipació dels gasos, inclús dels gasos de combustió, perquè també poden ser tòxics, o sigui, poden generar una explosió, però també inhalar-los genera una toxicitat. I sí que és cert que alguns d'aquests aspectes estan totalment recollits per la normativa, però n'hi ha d'altres que se'ns escapen una mica, no? I clar, doncs cal posar aquesta mirada més holística. Després dels físics trobem la radioactivitat, que, per exemple, no sé si sou coneixedors, però que, per exemple, el tema del gas radó, el gas radó és un gas radioactiu que s'emet de manera natural al subsol. Les roques granítiques o hi ha algunes zones específiques que tenen més emissions de gas radó natural, doncs clar, si jo col·loco casa meva a sobre d'una zona on s'emet aquest gas radó, que és un gas radioactiu, doncs a casa meva entrarà el radó. Doncs aquesta evidència que se sap que el radó és el segon causant de càncer de pulmó després del tabac, dius, ostres, continuem fent habitatges sense protegir-nos del gas radó? Hi ha altres països on això fa anys que està regulat. Doncs ara, per fi, es va aconseguir que dintre del Codi Tècnic, l'any passat, va entrar una nova normativa que regula el gas radó. Per part del sector de la construcció arriba com una bufetada perquè ara de cop s'han de fer les fonamentacions d'una altra manera, no? I sembla que vingui una normativa amb ganes de complicar les coses, però en el fons és les persones que treballem des del sector de la salut des de fa temps és que ja no se t'ocorreix ignorar que hi ha aquest possible causant de càncer, no? Aleshores, és un exemple, aquest del radó, d'un aspecte que fins ara era desconegut o només era conegut al nostre sector i que ara apareix al Codi Tècnic, doncs potser estem parlant en aquesta conversa d'aspectes que a dia d'avui també ens resulten desconeguts, però que segurament amb l'impuls de tots plegats arribarà un dia que siguin normalitzats i que mirem enrere i diguem, ostres, és que te'n recordes com ho fèiem abans, no? Aquesta és una mica la intenció. En temes d'electroestàtica, doncs és això, moltes vegades hi ha espais interiors on es generen enrampades, no? O a nivell elèctric, l'aire, quan hi ha molta presència també de materials sintètics, vosaltres sabeu que si jo frego un jersei sintètic i de més, doncs es generen, se m'electritza el cabell, doncs hi ha espais interiors que per el seu disseny i per el seu disseny tant de disseny d'instal·lacions com d'escollir materials poden fer que aquell ambient interior estigui com més carregat i això també genera disconfort. Doncs és un aspecte que també es pot regular des del disseny arquitectònic, que seria l'electroestàtica i la ionització. Són sensiblement diferents, però entrarien dintre d'aquest concepte. Si voleu, us els explico amb més detall, però jo preferiria tirar perquè tampoc no vull atabalar-vos amb aspectes molt tècnics. Sí, però insisteixo que em podeu aturar quan voleu. Després, els altres estarien relacionats amb les instal·lacions elèctriques. Hi ha instal·lacions elèctriques antigues o malament executades o malament mantingudes que poden generar que les persones estiguin sotmeses a un camp elèctric gran. Segurament aquest camp elèctric entra dintre del que la normativa permet com legal, però dintre de la bioconstrucció nosaltres prenem com a referència de molts d'aquests límits no la normativa legal, sinó altres referències estudiades amb límits biològics. A veure si això m'explico. No sé, la normativa, per exemple, de baixa freqüència, ara no recordo exactament, però potser et diu que pots estar exposat amb un camp elèctric de 10.000 volts metre. I hi ha l'Institut Alemany de Bioconstrucció és un institut que fa més de 40 anys que es dedica a investigar quins són els efectes d'aquests agents tòxics sobre la salut de les persones i té els seus límits biològics. Aleshores, quan treballem en bioconstrucció, una cosa, amb aquests principis, una cosa és el límit legal, ja sabem que si es fa una anàlisi legalment, segurament allò serà correcte, però sota els nostres límits biològics, el que nosaltres estimem com a límit biològic,
potser està superat. Aleshores, es tracta d'establir diferents estratègies per millorar o per minimitzar l'exposició a aquestes radiacions que, d'una banda, venen derivades de la instal·lació elèctrica i, en el cas de l'alta freqüència, ve derivada de l'exposició a antenes de telefonia, wifis, telèfons inalàmbrics, que no vol dir que les persones que treballem en bioconstrucció no tinguem mòbil i anem a viure a una cova i ens allunyem de la tecnologia. Vull dir, la tecnologia és útil, no la podem negar, però hi ha moltes maneres d'estar connectat aplicant el principi de precaució, que és el que hi ha una resolució, la resolució 1815 de l'any 2011 de l'Assemblea Europea, que diu que els camps electromagnètics són potencialment cancerígens i, tot i que hi ha molta documentació, o sigui, hi ha estudis que diuen que també hi ha estudis que diuen que sí que passa, i davant el dubte, el que ens diu l'Assemblea Europea és aplicar el principi de precaució, és a dir, minimitzar l'exposició. Jo puc estar a casa meva amb el wifi encès tot el dia, però resulta que si jo no necessito per res el wifi en aquell moment, l'apago. I en el moment que jo necessito connectar-me, valoro si necessito fer-ho per wifi o si puc tenir un cable de dades i puc desconnectar el wifi i no estic exposat. És a dir, hi ha un aspecte de, no sé, la llum del rebedor, si jo no estic al rebedor, a ningú no se li ocorreix deixar-la encesa. Però el wifi, per entendre'ns, com que jo no el veig, el tinc obert tota l'estona, m'està gastant primer un consum, però després també, vull dir, m'està generant un impacte que podem entrar en discussió de si afecta, si no afecta, si uns diuen, si els altres diuen, però només el fet de saber que és un potencial cancerigen, si jo no l'estic fent servir o tinc una altra manera d'accedir-hi, el desconnecto. I després també per un tema d'higiene electromagnètica, perquè si tots féssim això, potser quan jo obro les dades del meu mòbil i miro quants wifis hi ha encesos, potser n'hi hauria la meitat, perquè no tothom necessàriament l'ha de tenir obert de manera constant, no? Aleshores, aquí també podríem entrar amb un tema que si és el que, si us interessa, jo intentaré ser una mica breu perquè ens quedi una mica de temps per comentar, però al final la finalitat, insisteixo, no és viure en una cova i negar la tecnologia, sinó és optimitzar el que tenim, però posant per davant aquest principi de precaució. Deixem-ho aquí de moment. Després, a nivell de contaminants biològics, tenim les bactèries, virus, fongs, llevats, al·lèrgens, està la paraula virus, però és que de virus n'hi ha molts i estem sotmesos cada dia. De fet, sense virus no viuríem. Nosaltres mateixos, les bactèries de la nostra panxa, que tampoc no viuríem sense elles, tenen virus annexats. Vull dir, sense virus no podem viure. Però no vull entrar tampoc en el tema del virus, que si voleu després ho comentem de manera específica, el tema de la ventilació i el Covid-19 i de més, però, per exemple, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya ens dona unes xifres de que el 40% dels habitatges de Catalunya tenen afectacions d'humitat. Per exemple, les afectacions d'humitat, més enllà de poder generar una patologia estructural i de que queden lletges, en el fons, aquelles persones estan sotmeses a uns agents biològics que, si bé és cert que a la natura existeixen, no estan amb les concentracions que els trobem als espais interiors. Aleshores, això està directament associat a problemes respiratoris o a problemes digestius i, en general, en una baixada del sistema immunològic, perquè el sistema immunològic està treballant molt per lluitar contra tants agents exteriors que volen atacar-lo, per entendre'ns. Aleshores, és també un problema de salut el prevenir aquestes humitats i el saber com treballar-les, perquè es tracta també de si jo tinc humitats, què faig? Poso una paret a sobre per no veure-les? Doncs no les veuré, però estaré respirant un ambient que, a més, li estic generant un espai perfecte perquè encara visquin més a gust allà amb vagadetes i calentetes i amb una cambra els hi faig casa seva, per entendre'ns. Doncs hi ha maneres d'intervenir quan hi ha humitats amb aquesta mirada en salut. Tampoc no utilitzant pintures antifúngiques perquè porten biocides que maten els bitxos però que també ens poden atacar a nosaltres, en el fons. Aleshores, hi ha diferents estratègies per
amb aquesta mirada en salut. Aleshores, en aquell tercer apartat, perquè recordeu que estem parlant de l'eina Espais Saludables que hem treballat a l'Oficina Tècnica del Col·legi d'Arquitectes, que és d'ús pels arquitectes, això sí. Jo vaig intentar que fos oberta a tota la ciutadania, però de moment és d'ús específic d'arquitectes. Vull dir que si entreu podreu veure el decàleg i podreu veure aquella primera pantalla, però no podreu accedir a tota la informació si no sou arquitectes col·legiats. Aleshores, després es parla ja d'aspectes més constructius, doncs els tancaments. Doncs s'expliquen quines són les propietats físiques que han de complir els tancaments per entendre com intervenir. Aquí intentaré no entrar perquè si no ja serà massa tècnic i potser ens perdrem. A nivell de revestiments, doncs, com he d'escollir una fusta, què li he de demanar quan he d'escollir una ceràmica o unes pedres, per què he d'evitar els materials sintètics, doncs pel tema que verteixen compostos químics, però també ajuden a que s'ionitzi l'espai interior, no ajuden a regular ni la humitat ni la temperatura. I després, per exemple, quines pintures o laques o vernissos és millor que jo triï. I després, a nivell d'instal·lació elèctrica, quins són els criteris d'una instal·lació elèctrica biocompatible, quins són els criteris d'una il·luminació cronobiològica. Sabeu que la llum, a més, la llum és la que regula els nostres cicles circadians. Si nosaltres estem exposats a la llum solar durant el dia, doncs ja tenim aquesta regulació. Però si treballem o vivim en espais que tenen falta d'il·luminació natural i vivim de manera continuada amb una il·luminació artificial, doncs aquesta hauria de seguir aquests patrons cronobiològics perquè no generi una cronodisrupció al nostre cos. Perquè, com desendreçar els nostres sistemes, ja que la llum precisament és la que ens endreça els sistemes, els temporalitza. I després també quins són els criteris d'aquestes instal·lacions de telecos per introduir aquests criteris de salut. M'estic enrotllant. Aleshores, això, una mica la idea és que veieu que els aspectes de salut a nivell de disseny arquitectònic són molt variats, que a la pràctica és disseny, vull dir, és fer-ho d'una manera o fer-ho d'una altra, escollir un material o escollir un altre, vull dir, no estem parlant de fer les coses molt rares, però s'han de tenir els coneixements per saber triar pensant en salut, I és el que precisament, insisteixo, des del col·legi fa temps que s'està treballant perquè tant a nivell de tècnics com també a nivell administratiu o normatiu, les coses vagin canviant una mica. No van amb l'agilitat que potser a mi particularment m'agradaria, però anem fent per arribar on podem. I aleshores és això, que tots aquests criteris de salut tenen a veure del disseny, l'elecció de materials i sistemes constructius, també l'elecció de materials i sistemes d'instal·lacions i després també té molt a veure amb el facility management o el manteniment dels edificis. Vull dir que és transversal a tota la vida útil o el cicle de vida d'un edifici. I després, sobretot, és això, és pensar que nosaltres, en el fons, som molt més que 5 sentits, que tenim unes necessitats biològiques, però també, biològiques des del punt de vista biològic, de menjar, de beure, però també afectives, també de sensació de comunitat, d'arrelament. I tot això ho aconsegueix l'arquitectura, perquè jo a casa meva em sento protegida, però en el fons són unes parets que estan oferint aquesta sensació de seguretat. Jo quan me'n vaig a dormir em sento segura, però en el fons és una porta amb un pany i una clau que em dona aquesta seguretat. Vull dir, més enllà d'aquests aspectes que he comentat a l'eina, perquè aquesta eina és molt tècnico-constructiva, hi ha altres aspectes en salut que també es treballen, que són els emocionals i els d'arrelament, de comunitat, que també es parla ara molt de cohabitatge, però de cohabitatge ben entès, no de fer una zona comuna, sinó d'aquesta sensació d'arrelament i de comunitat que també la definició de salut de l'OMS no és, la salut no és la manca de malaltia, sinó el confort, el complet confort, benestar físic, emocional i social. Doncs això és el que també, si entenem aquesta definició de salut, és la que l'arquitectura ens ha de donar. I, això que us deia abans, vull dir, ara no ens desesperem, vull dir que el coneixement de tot això no ens ha de fer pensar que malament està a casa meva o em moriré perquè no sé què, vull dir, morir-nos tots algun dia ens arribarà, però el que hem de fer és gaudir de la vida, tot i les condicions que tenim ara mateix, i
intentar treure el màxim profit de les nostres accions. Aleshores, espero que aquest coneixement que hem compartit avui, més que generar-vos tensió, us hagi com... És en plan, no vull saber, no? Perquè de vegades hi ha gent amb qui parles o comparteixes aquestes coses i és com, ai, no m'ho expliquis que no vull saber-ho, no? Doncs no, vull dir, afrontem-ho amb alegria, no? I veiem entre tots que podem caminar cap endavant. Aquí trobareu el link aquest de criteris generals per a un habitatge i urbanisme saludable de la GENE, el link al web d'aquesta eina del Col·legi d'Arquitectes, després una guia de la qualitat de l'aire interior de FENERCOM, que està bastant bé per entendre aquests temes d'arquitectura, de qualitat de l'aire interior, i després tant la Diputació de Barcelona fa temps també que treballa amb aquests principis, i després hi ha una eina que va designar l'Ajuntament de Barcelona fa uns anys, que parla de rehabilitació, sobretot amb temes d'eficiència, però també inclou algunes coses de salut. Aleshores, vull dir que hi ha molt coneixement que també està al vostre abast per si voleu continuar treballant-ho. I, doncs, aquest és el final de la presentació, perquè ara m'agradaria callar-me una mica i que vosaltres també digueu si teniu algun dubte o comentari. Sí. Moltes gràcies, Sònia. Jo penso que ens has obert tant la mirada que no donarem l'abast, perquè hi ha una quantitat de coses que ens has obert que, escolta'm, és important, la veritat és que és important. Jo hi ha una cosa que et volia preguntar. Quan has comentat tot el tema de les problemàtiques de les cases, en algun moment el tema de les instal·lacions, quan tu parles del PVC o l'alumini o la fusta o no sé què, suposo que sempre des d'un punt de vista de bioconstrucció la fusta és el millor. Però el PVC i l'alumini en quins punts estarien, diguéssim, perquè ens expliquen sempre la història aquella de que les cases perquè estiguin ben tancades, perquè d'aquesta manera aguanten millor l'escalfor o la frescor, tot aquest procés, que jo no sé si és un procés comercial o si realment és ben bé veritat. El doble vidre, els tancaments, aquest procés, i després hi ha sempre el mateix. El PVC al final no deixa de ser plàstic, no deixa de ser petroli. Per tant, estàs respirant alguna cosa que segurament no deu ser el millor. Però és molt millor l'altre, l'alumini? A veure, el PVC, estem entre amics, puc dir així una mica una borrada que enteneu que és un... El PVC és una mica el dimoni en bioconstrucció. A veure, ho dic perquè el PVC és el policlorur de vinil, és un producte que és un derivat del clor i també del vinil, del plàstic, i les seves emissions són tòxiques. Això què vol dir? Per exemple, amb una fusteria de PVC, que a l'estiu arriba l'escalfor i s'escalfa, vosaltres sabeu que hi ha la propietat física que quan els cossos s'escalfen augmenten el moviment de les seves partícules i augmenten les seves emissions. És a dir, que a l'interior d'un espai on tinc unes finestres de PVC, quan augmenti la temperatura, també potser quan a dins poso la calefacció a l'hivern, augmenten les seves emissions i estaré més exposat a aquests derivats del clor. Aleshores, el PVC, i a veure, potser durant la vida útil, doncs aquestes emissions poden donar-se en casos determinats, vull dir, segurament que no les tindré si utilitzo fusta o alumini, després parlarem de fusta i alumini, però, clar, el PVC no només està a les finestres, el PVC està a la majoria de paviments. Els paviments sintètics, clar, sota principis de salut no són gens recomanables. Primer perquè aquests materials plàstics, cada vegada que genero fregament quan camino, es va desgastant i es va volatilitzant part d'aquest producte. No es desgasta de manera immediata, però sempre hi ha persones, per exemple, molt sensibles, perquè cada vegada hi ha més malalties mediambientals, persones que tenen més sensibilitats químiques, que no poden estar en una casa on hi ha un paviment sintètic, perquè l'oloren, el noten, i tu diràs, jo no noto res. Doncs hi ha persones molt sensibles que el noten. I després, el tema del PVC també és quan arriba un incendi. La majoria de les persones que moren en un incendi moren ofegades per respirar gasos tòxics, no cremades. Doncs el PVC, en el moment que crema, aquests derivats del clor i del vinil, en el moment que cremen, són
supertòxics i la seva inhalació potser no et mata, però et deixa destrossat de per vida perquè has inhalat uns gasos tòxics que tenen una gran repercussió a nivell de sistema immunològic, hormonal. Aleshores, el PVC és un dels materials menys recomanats. A nivell de fusteries, l'alumini i la fusta a nivell de salut són els millors. L'alumini a nivell mediambiental és pitjor perquè necessita més energia primària per fabricar-se, però és cert que és reciclable, és a dir, que en el moment que deixo de voler aquella finestra el puc reutilitzar. La fusta, doncs sí, el millor, però bueno, si no vols la fusta per algun motiu, des del punt de vista només de salut, l'alumini també pot anar bé. Doble vidre, tal i qual. Després hi ha un altre tema i és que si jo vull millorar l'eficiència energètica de cada casa meva, la majoria de persones pensen en canviar les fusteries. I potser a casa teva, per millorar l'eficiència, per gastar menys de calefacció o per millorar aspectes mediambientals, potser les finestres no és la primera cosa que caldria fer. Aleshores, jo, a veure, no és que vulgui vendre la feina d'un tècnic, ni tan sols la meva, però és interessant fer una diagnosi per veure realment què és el que t'interessa canviar. I això sí que es dona molt, que hi ha persones que canvien les fusteries de casa seva, les finestres, els balcons, són molt més hermètics i aquelles microventilacions que passaven abans perquè aquella finestra no era tan hermètica, en el moment que és tan hermètica i no millorem la ventilació, apareixen humitats. I això passa molt. Persones que canvien les finestres de casa seva i al següent hivern els hi apareixen humitats. Aleshores, tenen afectacions biològiques i són derivades de manques de ventilació i d'accés d'hermeticitat, perquè aquella façana, o sigui, he posat un pepino de finestra en una façana que és pitjor, perquè és de pitjor qualitat. Aleshores, clar, si canvio finestres, tampoc no posar unes megafinestres si la meva façana no m'acompanya. M'explico? Perfecte, perfecte, perfecte. Sí. Moltes gràcies. Què més? O les persones que no han posat cara però que els podem veure, si algú vol encendre la càmera o pot escriure al xat. Pot escriure al xat. Una pregunta. Hola. Ara, actualment, ja existeix el certificat d'eficiència energètica dels habitatges. És possible que aviat tinguem un certificat d'eficiència sanitària? No, per exemple, amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, per exemple, quan es fa una ITE, que és la Inspecció Tècnica d'Edificis, que al final és una inspecció visual de l'estat d'un edifici, doncs, clar, es determinen principalment aspectes que afecten a aspectes estructurals o de possible caiguda d'un element que pugui fer mal a una altra persona, però ni tan sols el tema de les humitats que tenen una afectació sobre la salut de les persones no estan considerades com a greus o molt greus. Es poden arribar a recollir, però com a una recomanació, o si hi ha amiant o plom o algun material tòxic, es pot recollir com una recomanació, però no hi ha una obligatorietat a treballar-ho. Aleshores, clar, jo crec que s'ha d'evidenciar molt més quina és aquesta repercussió sobre la salut pública per realment crear polítiques que al final també ajudin amb una dotació econòmica d'ajudes dirigides a millorar aquestes prestacions. També a nivell de rehabilitació, Catalunya o Espanya està a la cua d'Europa. S'inverteix molt poc en rehabilitar el parc edificat. I més enllà de fer una casa nova, que me la puc fer preciosa i fantàstica, jo crec que tot això que hem comentat ha de servir per millorar el parc edificat existent. No sé si t'he contestat perquè ja me n'he anat, No creus que hauríem d'anar cap aquí, poder? Bueno, jo és cap on intento impulsar-ho, però no depèn de mi i l'administració té els seus timings, ara està saturada amb la Covid, però sí que jo crec que hauríem d'anar cap allà, precisament, a fer unes polítiques que integrin aquests aspectes des de zero. I ara un tema concret. Posem un parquet en fusta natural i un parquet sintètic. Clar, dius que el parquet sintètic és pitjor que el de fusta natural, però és que el de fusta natural, per protegir la fusta,
li posen una capa de no sé què, que potser és més volàtil que el propi sintètic. Sí, tota la raó. De fet, és una pena absoluta gastar-te, m'invento, 80 euros, 100, és igual, els diners que siguin en un paviment de fusta si després l'acabat superficial és sintètic. Aleshores, un paviment de fusta ha d'estar tractat amb olis, lasurs o productes naturals que al final el que aconsegueixin és que el producte que tu tens és fusta, perquè al final a mi m'és igual si a sota de la barra de plàstic és fusta de veritat o és plàstic. Aleshores, si no vols gastar-te els diners de la fusta i no entens que la fusta és un material orgànic i que potser es desgastarà, que li pots donar olis cada X anys, li pots tornar a donar oli i l'hidrataràs i que, no sé, pots estimar la fusta de casa teva perquè entens com és el producte, el material. Si no vols això, una ceràmica meravellosa que tampoc no genera toxicitat. No sé, és que avui en dia tot és paviment sintètic. Sembla que sigui el guai i és un tros de plàstic que estàs posant a casa teva. Doncs ceràmica, fusta natural o, bueno, després hi ha paviments continus de calç, paviments continus de guix, però potser és un tema una mica més no sé, artesanal, però bueno, hi ha alternatives, però l'última, el plàstic... L'última, el plàstic, clar. Escolta una cosa, com és que dius que hi ha tantes normatives i tantes coses i en canvi veiem uns edificis que s'estan construint de nou que jo no sé si realment es van fent totes aquestes coses que tu dius, es tenen en compte? Jo diria que no. Llavors de què serveix això? Vull dir, qui hi ha que no prohibeixi que es facin aquestes coses? Bueno, és el que estem impulsant, però no depèn només del Col·legi d'Arquitectes. Vull dir, des del per exemple, l'Incasòl, no ho he comentat perquè jo a la presentació d'avui el que he fet és un recull dels aspectes que es treballen al Col·legi d'Arquitectes, perquè jo vinc avui a parlar com a Col·legi d'Arquitectes, però, per exemple, jo també he col·laborat amb l'Incasòl. L'Incasòl és l'Institut Català del Sòl, és un departament també de la Generalitat que, bueno, té diferents missions també a nivell territorial, però una de les coses que fa és habitatge públic. Doncs jo he col·laborat amb l'Incasòl perquè el seu nou llibre d'estil, és a dir, ara cada promoció que tregui l'Incasòl per fer habitatge públic, els projectes que es presentin per licitar o per projectar aquell edifici hauran de complir uns criteris de biohabitabilitat. Vull dir, hi ha una normativa específica a l'Incasòl que recull moltes d'aquestes coses que al final aquí hem dit. Doncs materials paviments de plàstic? No. Seran no sé quins o seran no sé quants. La pintura haurà de ser d'un tipus determinat o tenir un segell determinat per no generar compostos no sé què. Vull dir, al final es poden reduir amb uns detalls específics. Això, a veure... Jo intento sempre veure el got mig ple, però, clar, jo soc conscient que el Departament de Salut de la Generalitat va quedar molt impactat dels resultats d'aquesta experiència del PINSAP i va veure el potencial que té el treballar amb unes polítiques que ajudin a millorar la salut a través de l'arquitectura i l'urbanisme. El que passa que s'ha quedat una mica aturat amb això de la Covid. Jo tinc esperances que encara potser més aquesta experiència que estem visquent encara centri més les necessitats de la salut de les persones en tots aquests aspectes. Vull dir, a nivell tècnic tenim els coneixements i al final que no estem parlant d'ovnis, vull dir que no és una cosa superrara, és una cosa que es pot treballar. Però jo crec que, i amb això ja va més enllà de mi, hi ha d'haver molta més iniciativa política, perquè, vull dir, apostar per això i tirar-ho endavant. I és el que jo impulso a nivell tècnic, però, bueno, ens ha d'acompanyar tot plegat. Llavors, vols dir que a nivell privat fan una mica el que volen i després també penso que hi ha poca implicació dels arquitectes amb tot el que tu estàs dient. Doncs vol dir que a través de les facultats s'hauria de tindre molta més, explicar-ho molt més, vull dir que els arquitectes fossin els primers en negar-se a fer segons què. I en canvi veiem que estan fent coses que dius, però escolta, però com pot ser que facin això? Clar, a nivell d'escoles d'arquitectura...
Les escoles d'arquitectura encara és una mica residual, perquè jo, per exemple, formo part de diferents formacions, però són ja de postgrau, màster, però no a l'arrel, no? És que la universitat també costa molt d'entrar. Però després havies comentat alguna altra cosa, de que no tots els arquitectes, no tots els arquitectes hi treballen, però precisament l'impuls que fa el Col·legi d'Arquitectes és divulgar i difondre entre els tècnics aquests principis. Vull dir, sí, podríem anar més ràpid, potser, però bueno, les coses de Palacio de vegades van despacio. I després iniciatives privades sí que hi ha alguns exemples de... Clar, hi ha algunes iniciatives privades que venen aquesta idea, el que passa que, clar, després hi ha també de vegades molts temes de màrqueting que et diuen que una cosa és molt saludable o green o no sé què, i d'allò doncs té poc, no? Si ho mires amb un coneixement profund. Però, bueno, no sé, benvingut sigui tot el que faci anar més enllà de l'estàndard, no? I que et faci repensar... Ja et dic que jo intento ser positiva. Una mica també penso que no tota la culpa la tenim els arquitectes, perquè penso que nosaltres, per desconeixement, seríem els primers que hauríem de quan fem... Jo no faré una casa, però dic, quan fes alguna cosa digués, ei, vull això perquè no vull l'alumini, no vull com ho he dit, el PVC, no vull tota una sèrie de coses. La responsabilitat no és dels arquitectes. Jo crec que és un tema de la nostra societat. És a dir, que tu estiguis amb el mòbil, amb el GPS, les dades, el wifi, el bluetooth connectat, és culpa dels enginyers de telecomunicacions? Vull dir, tu has de ser conscient de les teves accions de vida. Vull dir, a veure, sí que hi ha una part del sector de la construcció que podria ser molt conscient i que s'hi està treballant amb això, però la responsabilitat és de tota la nostra societat, que vivim en aquest entorn i l'acceptem i tirem endavant, no, moltes vegades, per no pensar. Sí. De tota manera, clar, quan vas entrant en aquests temes, el que t'adones és que, que fa molts anys que es parla de coordinació, de temes integrals, dels temes, els processos transversals, etc., però això és molt difícil, és molt complex perquè aquí s'incorpora tota una cultura, per dir-ho d'alguna manera, un sistema econòmic que fa bellugar molt les coses i que a vegades aquest sistema econòmic no permet, és absolutament contrari a la possibilitat de poder fer les coses coordinadament bé des del punt de vista sanitari, des del punt de vista cultural, des de diferents punts de vista, perquè el tema econòmic és el que prima al final tot aquest procés. Dit això, sí que és cert que el que aniria bé o el que va bé és que, en tot cas, el que sigui els processos de divulgació, que la societat se senti com més involucrada a l'hora de prendre decisions en el moment de comprar un pis, per entendre'ns. Coses d'aquest estil, perquè al final tu veus les ciutats i les ciutats, en aquests moments, moltes de les ciutats tenen molt que desitjar des de molts punts de vista, des del punt de vista de salut per descomptat, perquè és d'una densitat brutal, la densitat, la gent podem respirar poc al final, perquè són molts, al final són molts, i per tant, clar, és molt difícil, és complicat tot això, però sí que és cert que jo diria que si la societat i els processos divulgatius els anessin fent així és una mica com la gota malaia, per entendre'ns, que s'anessin fent, però això és complex perquè la gent ens cansem, perquè ara nosaltres fem aquest circuit, aquest cicle de conferències, però potser no en tornarem a fer un altre fins d'aquí no sé quan, i el que seria bo és que cada any es fes alguns tipus d'activitat d'aquestes, precisament per anar fent créixer la nostra web, perquè això després nosaltres ho penjarem a la web, veurem quanta gent ho veurà, perquè aquest és un altre tema. La gent, al final, tothom ens interessa tot, però al final també hi ha un altre procés de possibilitat o de mandra o de que tots fem les coses que podem, etc.
Però sí que és cert que l'ampliació de la mirada respecte de les construccions i dels models d'arquitectura i d'edificis, per entendre'ns, és important. Fa uns dies ens ensenyen un edifici que, segons els tipus d'arquitectes, era fantàstic, però que, en canvi, per uns altres ens semblava que era horrible. Bueno, són d'aquelles coses que dius, bueno, clar, mai plou al gust de tothom, però en canvi sí que hi ha una cosa que podria ser bastant important, és que tothom tingués consciència que la salvació del planeta també passa perquè hi hagi unes construccions que siguin d'acord i que no siguin agressives amb el medi ambient, no? Clar, és que és una mirada molt àmplia i últimament estem acostumats a treballar de manera sectorial i precisament això és una resposta interdepartamental no és una mirada, per exemple, és això, no és una mirada arquitectònica, és una mirada d'arquitectura, de salut, d'ecologia, d'economia. Aleshores, clar, no estem acostumats a treballar d'una manera tan transversal i per més que volem fer-ho, costa, primer perquè hi ha estructures, entitats que no saben ni com gestionar aquesta nova manera de treballar. Aleshores, insisteixo, des d'aquest punt de vista, el coneixement tècnic el tenim, està controlat, està sobre d'una taula, es pot escriure, es pot detallar, però és com ho materialitzes, com s'obre la societat, com es regula, com es canvia el xip d'un dia per l'altre. Vull dir, són processos també, ara, no sé, anem a una velocitat, no? Hi ha moltes coses que van a una velocitat molt ràpida i després això ens evita que hi ha altres coses que haguem d'assimilar, que ja no les assimilem, no? Perquè vull dir, també és un tema de coneixement, de la velocitat del nostre moment i de realment, no sé, valorar quines són les coses importants. I això ja no és arquitectura, no sé. No. Sí, això és un pack, és un pack de tot, Sí, uns altres ens parlaven que l'arquitectura s'havia d'incorporar en el món cultural, precisament perquè la societat s'adonés que l'arquitectura anava una mica més enllà, no?, de fer una casa o de fer un pis o de fer un habitatge. És una altra cosa, és molt més ric. D'empoderar-te d'aquest espai, d'entendre'l, clar, vull dir, però aquest llenguatge forma part dels nostres gens, aquesta experimentació arquitectònica. Vivim envoltats d'això, però ens és aliè. I, clar, aquest és un altre problema, també. I tu creus des del vostre sector, aquests equips de treball, que segur que com vosaltres n'hi deuen haver-hi d'altres en altres llocs del món, la possibilitat del canvi de concepte de ciutat, per entendre'ns, ho veieu amb optimisme? Sí, jo crec que la solució no és deixar les ciutats i anar a viure al camp. Vull dir, les ciutats té les seves coses bones i les seves coses dolentes. Hi ha moltes eines que... El què? El camp també. El camp també, però... Vull dir, hi ha moltes estratègies que es poden implementar per millorar les ciutats. Pensar-les com ecosistemes vius. Vull dir, ara són aliens, no? Tot allò que alimenta una ciutat s'ha de poder traçar perquè una ciutat és una àrea, no? Hi ha un territori que alimenta una ciutat i s'ha d'entendre com un ecosistema viu. Ecosistemes de molts fluxos, de fluxos hídrics, de fluxos energètics, d'energia, d'electricitat, però de fluxos humans, i tot ha de confluir en un territori i ha d'haver com una sobirania territorial entre ciutat i camp, no? Jo entenc que s'ha de desdibuixar el límit de la ciutat i entendre el territori amb unes concentracions urbanes més denses, menys denses, i després tots aquests fluxos que fan que hi hagi vida.
Aleshores, no és naturalitzar la ciutat, però no posar-li més verd de color verd, sinó més verd actiu, més biodiversitat, més, no sé, allò que al Passeig de Gràcia al maig hi havia porcs senglars, no deien? No sé, doncs potser hi ha d'haver porcs senglars a les ciutats. No sé, és entendre-ho, no? Aleshores, les estratègies les tenim, però falta doncs aquesta voluntat d'implementació i també doncs, aterrar aquestes eines. Sí. Sònia, jo penso que ha estat molt interessant. Ens has ampliat d'una manera brutal la mirada de lo que és el món de l'arquitectura. Tot això ho penjarem a la pàgina web perquè qui no hagi estat aquí doncs, pugui també escoltar-ho